A continuació, per a fixar la seva posició, té la paraula el senyor Ferran Pedret, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta, consellera, diputats, diputades. Hem vist com n'és d'efímera la llibertat duradora i hem vist a països sencers endinsar-se més i més en la distòpia orwelliana de la guerra permanent que ha pres entre nosaltres cos com a War on Terror. Hem vist el rigorisme fanàtic, armat i aberrant, però espantat per l'educació de les nenes, sembrar l'horror a l'escola d'Afganistan fins a la Nigèria de Boko Haram. Hem vist Kobani coventritzada. Hem suportat la cadència insuportable del cotxe bomba o l'atemptat suïcida de Bagdad a Kabul i a Islamabad. Hem vist Cizre a Turquia, un país segur, reduïda a runes. Hem vist plom fos ploure sobre Gaza. Hem vist una autèntica tempesta de mort i destrucció abatre's sobre Líbia, de Trípoli a Benghazi i de Benghazi a Trípoli. Hem vist el setge genocida sobre els yazidis de Sinjar. Hem vist milers de mirades al·lucinades de cossos desballestats emergir d'entre la pols al camp de Yarmouk, aprofitant una breu pausa per provar d'escapar del foc creuat. Hem vist milers i milers de persones desesperades, desplaçades, cercant refugi en altres terres. Les hem vist amuntegar-se als passos fronterers. Les hem vist tancades en camps improvisats al Líban, a Jordània, a Turquia, en condicions més que precàries. Les hem vist glaçar-se en el fred hivern balcànic, amuntegar-se i fer cua en perdudes estacions de tren per provar d'obtenir un àpat calent. Les hem vist formar en columnes, escortades per cavalleria i per gossos policia, amb imatges que ens retrotreuen als anys 30 i 40 del segle passat. Les hem vist explotades i assetjades per les màfies. Hem sabut de la desaparició de milers de menors en les rutes insegures que transiten. Hem sabut també de milers d'abusos i de violacions en aquesta i altres rutes encara més insegures que segueixen cap a Europa. Les hem vist, a més, assenyalades i acusades, doblement i triple victimitzades. Hem vist el fantasma de la xenofòbia i del racisme recórrer Europa i el discurs de l'odi atiar onades d'atacs incendiaris a cases de refugi a Alemanya. Les hem vist perseguides per milícies d'extrema dreta a les fronteres de Bulgària o d'Hongria. Hem vist parlaments votant a favor de la detenció de tota persona refugiada major de 14 anys per al seu internament en camps a la frontera, a Hongria. Hem vist alçar davant seu filferro espinós i ignominioses tanques. Hem vist la seva carn oberta fins l'os per les esmolades fulles que coronaven les nostres tanques. Hem vist com se'ls rebien mortífers trets de cautxú a Tarajal. Hem vist precàries embarcacions, curulles, naufragar una i altra vegada en la travessa de la Mediterrània i aquesta mar nostra convertir-se en la més gran fossa comuna de la història. Les hem vist ofegar-se a la Mediterrània, les hem vist tornades sense vida a les nostres platges. Hem vist, molt recentment també, la massacre de la platja de Sabraza, a Líbia. I la pregunta és fins quan? Fins quan haurem de veure i saber de tot això i reaccionar? Afortunadament hem vist també l'esforç impagable de qui ho deixa tot per rescatar tantes vides com pugui, per provar de pal·liar el patiment insondable d'aquests milers i milers de persones que tan sols volen construir un futur en pau i amb seguretat. Hem vist també la dignitat de les mares gregues que interposaven els seus cossos en el pas dels nazis que pretenien impedir l'escolarització dels infants dels refugiats. I hem vist als carrers rius de gent reclamant que s'aculli a les persones que cerquen refugi i que ens interpel·len. Ens interpel·len i ens pregunten qui som, i per això caldrà aclarir també moltes de les connivències, de les conxorxes, dels interessos, de la realpolitik, de la raó d'estat que fa que encara avui no siguem capaços de veure el que estem contribuint a que passi al Iemen, sense anar més lluny. No sé si tenim la resposta sobre qui som, però hauríem de poder tenir la resposta sobre qui volem ser. I el mínim que es pot fer és votar a favor d'aquesta moció i de la que més endavant presentarà la candidatura d'Unitat Popular. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pedret.